Bon dia i benvinguts i benvingudes a aquests esmorzars de finançaments organitzats per l'àrea d'Startups d'Acció, que des de fa un any doncs, ens veiem obligats a fer online, però que també a la vegada ens demostra doncs, com els humans ens adaptem a les tecnologies i al final doncs, els hi traiem profit, no? Com ho demostra el fet doncs, que aquests esmorzars cada vegada tenen més gent i cada vegada arribem a llocs més enllà de Catalunya, fins i tot, i de l'estranger, no? Bé, en primer lloc, comentar-vos que els serveis d'acció, evidentment, continuen a la vostra disposició a través del Virtual Desk a l'adreça acció.gencat.cat, no? I també el servei d'assessorament financer que us permet determinar quin és el millor mix de finançament per a la vostra empresa, ja sigui una startup o ja sigui una pyme, no? Recordeu també que teniu a la vostra disposició el recomanador de finançament alternatiu amb més de 100 finançadors que al final us poden donar una tipologia molt variada de finançament, ja sigui finançament per la R&D, pel creixement, per les startups, per la fase de creació de la companyia o fins i tot a fases prèvies a la sortida a borsa, a mercats financers. Bé, també fer-vos saber doncs, que durant el període 2021-2023 i dins de la nostra ferma voluntat de donar suport a les plataformes de finançament alternatiu, hem acreditat a 19 entitats de finançament alternatiu, de les quals 12 són xarxes d'inversors privats o clubs d'inversors, 3 són plataformes de crowd equity pel que fa al finançament de les startups i pel que fa al finançament de les pymes. Hem acreditat a 2 plataformes de finançament col·lectiu de préstec, el que diríem crowdlending, i després a 2 de descompte de factures. Bé, pel que fa a l'esmorzar d'avui, no? Doncs porta per títol la patacada emprenedora. Aprèn dels nostres errors i aconsegueix l'èxit. I l'hem escollit per què? L'hem escollit en primer lloc doncs, perquè durant el mes d'abril els catalans celebrem Sant Jordi i ens agrada doncs, reivindicar, no? Reivindicar-lo i dedicar doncs, una part, un d'aquests esmorzars, a aquesta forma de transmissió de la cultura, no? com és el llibre, i que és una forma de transmissió de cultura i experiències doncs, que pensem que no caduca, malgrat l'eclosió de Twitter, dels blogs, del YouTube, del que sigui. També, al final, el llibre és una eina doncs, que, com ho ha demostrat la seva existència durant molts segles, doncs, que és una eina que no caduca i que s'adapta a la realitat. No? I que també és una manera diferent d'alguna manera d'absorbir coneixement. Bé, en segon lloc, una altra de les raons per què hem escollit aquest esmorzar és perquè qui millor que els nostres ponents no puguin relatar la seva experiència, no? La seva experiència durant el procés d'emprendre i com ho perceben uns anys després. No? Emprendre és una experiència dura, ho hem de recordar, a vegades el fracàs normalment també és una experiència dura i dolorosa i no ens agrada banalitzar-lo, sinó ens agrada enfocar-lo de la manera més positiva possible. I quina és aquesta manera més positiva possible? Doncs aprendre aquests fets. I per què aprendre? Doncs perquè no es tornin a repetir, d'acord? I perquè ens serveixin per reflexionar amb quin objectiu? Doncs evitar fracassos de cara a futur, d'acord? I bé, pel que fa als ponents d'avui, no? Tenim l'Álvaro Díez i el Josep Maria Vallvé, no? Ells són fundadors de l'startup El Comprador i actualment doncs, són Digital Business Consultants a Tàgora, no? Aleshores, l'esmorzar d'avui, i us donem la benvinguda, aleshores, l'esmorzar d'avui serà en format conversa i podreu fer les preguntes a través del chat que tots veieu, així com seguir-lo a Twitter a través del hashtag FACció. Doncs Álvaro, Josep Maria, bon dia. La primera pregunta, no, d'aquest esmorzar en forma de conversa seria què era El Comprador? Què fèieu? Hola, bon dia. Perdoneu. El comprador, nosaltres el que vam fer vam desenvolupar, vam posar en marxa un supermercat online que tenia unes quantes particularitats. La primera d'elles era tecnològica, on vam desenvolupar un comparador de preus que ens permetia saber els productes de tots els supermercats que comparàvem on estava més econòmic. I llavors li podíem oferir el millor preu al client. La segona particularitat que tenia és que veníem ja producte fresc, al gust i al tall, com es comprava abans als mercats i a les botigues de proximitat. Llavors, nosaltres, tot el producte fresc, vam decidir treure'l dels supermercats perquè creiem que és on hi havia el millor producte fresc. I després,
també teníem una altra particularitat, no? Que érem una startup tecnològica amb una tecnologia molt puntera que ens permetia saber els preus de tots els productes de tots els supermercats, però alhora també érem una empresa logística, ja que si ens hem de posar el 2011, on encara no hi havia moltes solucions logístiques d'última milla com les que hi ha ara, i vam decidir també emprendre i començar a portar nosaltres les comandes, vale? I desenvolupar dos negocis en un. Un era la venda online de productes de supermercat i de producte fresc, i l'altre era portar la comanda a casa. I la logística vam decidir fer-la nosaltres, perquè havíem de... Bueno, era una logística molt complicada i ens permetia estar en contacte amb el client. Molt bé. Escolteu una cosa, i vosaltres d'on veníeu? Quina experiència teníeu i com us veu trobar a l'hora d'emprendre i fer l'empresa, Álvaro? Doncs nosaltres teníem una experiència ja bastant dilatada, teníem les nostres carreres bastant doncs, encaminades, no? En el meu cas, jo tenia una agència de comunicació i màrqueting, treballava per compte propi, i el Jesús Maria doncs, era un directiu d'operacions i d'enginyeria en una empresa molt gran. I ens coneixíem d'abans, nosaltres ens coneixíem des de l'antic BUP, érem amics, érem persones que ens coneixíem de llavors, i bueno, va ser una mica una qüestió d'un dia una xerrada, de dir que volíem fer alguna cosa i ens vam posar d'acord i bueno, de manera molt espontània no vam tenir cap problema per decidir engegar aquesta empresa. Al final ens vam complementar superbé perquè eren dos perfils diferents a nivell professional i també a nivell de caràcter, no? Llavors hi havia una relació molt sòlida prèvia. Molt bé, escolteu, doncs ara que ja sabem més o menys qui sou, i què fèieu, la primera pregunta, no, que ens vindria al cap és el llibre El Batacazo Emprendedor, de diversos llibres que ja posarem al chat també l'enllaç per si algun dels visionadors el vol adquirir, el vol comprar. Per què aquest llibre? El llibre al final vam començar doncs quan va acabar tot, perquè això va començar com us explicava en una conversa de dos amics, no? I després va acabar sent una empresa que va arribar a facturar molts diners, tenia molts treballadors i va acabar, al final jo vam haver de fer un concurs de creditors, no? Que després comentarem. Llavors, teníem una sèrie d'experiències que havíem viscut, que ningú ens havia explicat prèviament com serien, que per superar aquestes experiències la informació no existia, per dir-ho així, hi havia qüestions que nosaltres no vam saber trobar. Llavors va ser com un recull de les experiències, no? A moda de, doncs, bueno, com si fos un àlbum d'experiències que vam decidir escriure, va sortir molt fàcil. I quan ho teníem fet, vam pensar que al final era un llibre que explicava un fracàs, no? I que llibres d'aquests no n'hi ha molts. Llibres que expliquen fracassos n'hi ha molt poquets. I a més, en primera persona, és a dir, un fracàs explicat per qui ho ha viscut, pràcticament no hi ha cap llibre. Llavors vam pensar en això i vam decidir anar a buscar alguna editorial, no? Sense més ambició que el fet de poder-ho publicar. I quan vam veure que les dues o tres editorials que vam contactar volien publicar-ho, ens vam adonar que potser hi havia també un objectiu divulgador, no? Amb tota la humilitat, però sí un objectiu de ostres, ja que hem fet això i que no ens sap greu explicar les nostres errades, anem a intentar que es publiqui per una editorial i que arribi a més gent, perquè si aquest llibre, no? Amb la filosofia de aquest llibre arriba o m'hagués arribat a mi al començar a emprendre, jo crec que hagués sigut doncs, un emprenedor una miqueta més madur. No? I aquest va ser principalment el motiu. Molt bé. Doncs, digues, Josep Maria. De l'error. Per nosaltres l'error, el fracàs és aprenentatge. No? Llavors, clar, quan tu enfoques així, ho enfoques en positiu. Per tant, no t'importa explicar-ho. Molt bé, escolteu, ja sé que és una pregunta òbvia, però bé, com que a vegades es parla del fracàs d'aquesta manera que dèiem abans, la introducció es banalitza, el fracàs sí, però bé, no, a veure, hem d'intentar evitar-lo, no? Per què ens hem de preparar pel fracàs, segons el vostre punt de vista i la vostra experiència
vosaltres que heu viscut una experiència d'aquest tipus? Ens hem de preparar pel fracàs, perquè al final preparar-nos pel fracàs vol dir que ho podrem afrontar molt millor. I si estem preparats i ho podem afrontar molt millor, és molt més fàcil que el puguem evitar. Val? I si al final no el podem evitar i hem de... Perquè al final fracassar vol dir que has de tancar la teva idea, no? Que l'has de deixar estar. I pots fer aquest tancament de manera ordenada, fàcil i més senzilla, perquè t'has preparat, llavors et serà molt més fàcil tornar a emprendre i tornar a crear. I el que està clar, i això ens ho diuen totes les estadístiques, no? I ho veiem del món anglosaxó, que hem d'emprendre unes quantes vegades per al final aconseguir tenir un èxit, no? Aconseguir que una de les teves idees sigui una realitat. Per tant, el més normal és que obrim una empresa i haguem de tancar, no? Muntem la nostra startup i la primera o la segona haguem de tancar, fins que no arribi una en què ja es pugui consolidar. Sí, nosaltres també diem que al final, és curiós, però quan tu crees un business plan, no? o qualsevol tipus d'anàlisi financer d'una idea nova que pot ser un negoci, tothom et diu que facis diferents, l'anàlisi típic de sensibilitat, no? Que facis diferents escenaris, no? Pues fes el realista, fes l'optimista, fes el pessimista, no? I curiosament ningú et diu, escolta, pensa en que el més segur és que fracassis, llavors prepara't per això. Ningú t'ho diu, no? Nosaltres pensem que al final, si tu també ho planteges, en el sentit teòric, estaràs més preparat. Perquè curiosament, t'agafa el fracàs quan estàs més feble, tant econòmicament com mentalment. Llavors, estàs en una posició de molta debilitat. I el que t'arriba, quan parles de fracàs, és en el sentit ja de tancar l'empresa, de gestionar tota una sèrie d'elements que són tensos i que poden tenir moltes conseqüències, no només de l'empresa, sinó cap a la teva pròpia vida, no? Doncs, clar, ostres, t'agafa en el moment més feble de l'empresa i de la teva pròpia persona, no? Llavors, si això no ho prepares, doncs pots no superar-lo. I el problema és que llavors perdem un munt d'emprenedors pel camí que fracassen i que ja diuen, saps què, no vull tornar a començar perquè això és perillós, no? I sempre diem, no?, que hi ha el típic emprenedor que comença, el 99% no pensa en el fracàs. Després tenim un altre emprenedor que pensa en el fracàs i no comença, perquè té por, diu, saps què? Jo aquí puc fracassar, doncs no començo. La idea és trobar emprenedors que pensin que el més segur és que fracassin i que fracassin lleuger, no? Igual que dius, emprende ligero, doncs fracassa lleuger. És el mateix, la mateixa filosofia. Molt bé, sí, algú deia també fracassa ràpid, no? A veure, és evident que el fracàs està al dia a dia de les nostres vides, el que passa que un fracàs empresarial doncs segurament doncs té un impacte molt, molt més fort a nivell de la inversió econòmica que hagués fet, del temps i també de les il·lusions i energies d'un període determinat. Per tant, segurament estem adaptats a conviure amb el fracàs, però d'aquestes magnituds és una cosa doncs, que hauríem d'intentar evitar. No? Aleshores, al llibre parleu de molts temes, eh? I després les preguntes dels visionadors ja les farem al final, que ja en tenim dos. Però un és de la... Parleu de la idea de l'enamorament i una mica què suposa enamorar-se d'una idea a l'hora d'emprendre versus enamorar-se d'altres coses, no? Que tens l'opció de fer quan estàs emprenent. La frase que crec que s'ha de tenir en compte sempre és que t'has d'enamorar del problema, no? T'has d'enamorar del problema, has d'estimar el problema. Si l'has viscut en primera persona millor, llavors buscaràs la solució. I l'art d'emprendre és que la solució t'és igual. El problema és la part important i és la part que en principi no muta. El que muta és la solució que tu li vols donar. Nosaltres vam començar amb un problema que era que la gent tenia aquest pain, no? aquest perfil de gent que no volia anar al supermercat, que vivia en un cinquè pis, no? I que li feia mal al supermercat cada 15 dies a comprar el mateix, no? I aquest era el problema i nosaltres vam començar amb una idea completament diferent que vam importar d'Estats Units. I la idea
al final era una idea que vam fer un petit acid test amb directius del sector i de seguida ens la van treure del cap. Nosaltres ens la vam deixar treure del cap, per tant, no estàvem enamorats de la solució, estàvem més enamorats del problema i vam decidir canviar-la, pivotar cap a un model molt més lleuger, que era aquest del super online, tot i que tenia la logística, no? I al final és una miqueta això, no? Aquesta idea també la vam explicar a molta gent. Al final és una de les coses que molts emprenedors no fan, eh? Explicar la idea perquè, com que està molt verda, se la guarden, no? I al final no tenen més que una idea que és teoria. I la gràcia és explicar-ho. Al final, la probabilitat que et trobin una idea existeix, però jo crec que està una mica magnificada per les pel·lis. Al final, emprendre sabem que és molt difícil de portar la idea a la realitat, no? Llavors sempre diem, explica aquesta idea perquè la faràs millor, perquè la maduraràs, perquè si tot va bé, la podràs canviar encara a temps, no? Sí, bueno, això que dius també és veritat, no? Que a vegades quan comparteixes la idea al teu entorn, tampoc no et serveix de res que la gent et digui molt bé, et dono ànims per fer-ho, no? Normalment estaria bé que et fessin algunes crítiques o fins i tot que a vegades la idea, i això és unes notes del Peter Thiel de quan fa la Universitat de Stanford, que fa una assignatura de Computer Science, diu que si la idea és molt òbvia, segurament potser no té massa sentit, d'acord? I si és menys òbvia i sembla una tonteria, a vegades podria ser que tingués sentit. Per què? Perquè és una cosa fora de l'habitual, no? Quan comenteu aquestes coses, doncs sí que em recorden això. Aleshores, un moment aquest que us veig aquí vosaltres, els dos, no? Al final sou l'equip emprenedor, no? Aleshores, moltes vegades ens trobem emprenedors o fundadors que estan sols o que és un equip determinat de persones, que té algunes mancances, que té alguns punts forts. Què recomanaríeu per emprendre i una mica sobre l'equip, sobre qui serem al final els que haurem de tirar endavant aquest projecte i com ens interrelacionem abans, durant i després, eh? I en el vostre cas veiem que ha acabat bé perquè esteu treballant a la mateixa empresa, eh? Si no estic equivocat, però no. Bé, pot acabar malament, d'acord? Digues, Josep Maria. No, totalment d'acord. A vegades pot acabar molt malament. I, de fet, una de les coses que et diuen sempre és no em prenguis amb un amic, no? Perquè és molt probable que acabis barallat. El que passa que aquí la nostra recomanació a la gent, si emprendre sol, emprendre acompanyat, amb qui t'has d'acompanyar d'aquest viatge, com has d'anar, al final tu has de buscar gent amb la qual et complementis i t'aportin valor a tu. Vale? Per tant, què vol dir? Que han de ser diferent a tu. No? Jo que sóc enginyer, no tindria cap sentit que muntéssim una startup 5 enginyers que fossin tots iguals i que portéssim el mateix valor. No? Per què? Perquè al final estàs regalant una part de la teva empresa a algú que podrà fer el mateix que fas tu. No? És molt important que quan estàs iniciant, si tens una idea i tots necessitem ajuda, val? Que aquesta ajuda et vingui de gent que et complementi i que sigui diferent que tu, no? En el nostre cas, doncs jo m'encarregava molt de la part tècnica d'operacions i l'Alvaro molt de la part de màrqueting i recursos humans. Val? Llavors, això també després també ve de cara als socis, no? Quan comences a invertir, a buscar inversors, no? Doncs busca socis que et complementin i que te puguin aportar allò que tu no tens, a part de diners, no només diners. Els socis han d'aportar alguna cosa més. Sí, jo també diria, amb aquesta línia de lo del emprendre sol o acompanyat, no? Que molta gent a vegades és una disjuntiva, no? Quan comences, el tema de jo sempre dic que encara que l'equip sempre és més potent, no? Al final, quan tu sumes amb persones que et complementen, pots fer més coses, no? Però al final, quan emprens, per les primeres fases, si tu pots fer-ho sol, és més recomanable que per fer-ho amb un perfil igual que tu. Perquè, com diu el Josep Maria molt bé, l'altre perfil està redundant i el que aportarà probablement seran canvis d'opinió que potser no són en una fase inicial on has d'anar molt ràpid i has de ser, no? Fes coses, encara que no estiguin molt ben fetes, però has de fer coses, no?
ostres, pues és millor quasi anar sol, no? Però si pots tenir un complement, doncs està perfecte, no? També després hi ha un altre tema que és el que te poden aportar, hi ha gent que te pot aportar no només en qüestió de funcions o de coneixements a l'empresa, sinó també en ànims. Al final, quan estàs amb un altre, doncs, bueno, quan un està més fotut, l'altre està més positiu, no? Però ja us dic, en la meva opinió, quasi és millor emprendre sol, a no ser que tinguis algú que et complementi de facto, eh? Facto. De fet, nosaltres no ens vam plantejar emprendre sols, va ser una cosa molt espontània, fins i tot no vam fer pacte de socis, que és super recomanable, i que nosaltres sempre recomanem, i nosaltres vam començar sense pacte de socis, i començàvem al 50%. Imagineu això el que pot suposar, no? Al final és una cosa que no es recomana mai, nosaltres per aquí no vam tenir problemes, no? La teoria diu que hauríem d'haver tingut problemes, però per aquí no vam tenir problemes, perquè al final estàvem una mica condemnats a posar-nos d'acord. I tenim aquesta personalitat de que quan tenim opinions contrastades i se decideix A, el que pensa B no pensa contínuament havíem d'haver fet B, no? Que això passa o no passa, no? Per tant, bueno, una mica en aquesta línia no som els millors exemples, no? Perquè vam començar amb un 50%, érem dos, no vam fer pacte de socis i ara recomanem una mica tot el contrari, no? Que emprenguis amb un complement de funció i d'ànims, no? Que està molt bé prendre més d'un, però sobretot fer un pacte de socis quan abans, fins i tot abans de començar. Sí, sí, això del pacte de socis és que qualsevol tipus de negoci hi hauria d'haver un pacte de socis, ja sigui una startup, ja sigui una clínica veterinària, ja sigui qualsevol, és important no saber què passarà durant i sobretot després, o després que se separin els socis, perquè això a vegades es passa, o es jubilin, o que els hi passi alguna cosa malauradament, no? que són coses que passen. Escolteu, un dels apartats del llibre, i també una mica relacionat amb el que toquem als esmorzars, és el tema del finançament, d'acord? Llavors, el tema del el finançament no és inocu, no? És a dir, té unes implicacions, té unes parts positives, té unes parts negatives i té una diversitat. Però, a més, lligat a aquesta diversitat, hi ha diferents persones que porten aquest finançament o que gestionen aquest finançament. Ja sigui un business angel, que és el seu finançament, ja sigui un fons de capital risc que està gestionant un capital d'altres, però que al final li imprimeix la seva empremta humana i de manera de fer, no? Aleshores, amb el tema del finançament, quina seria la llista de les tres o quatre coses, eh? El llibre n'hi ha més, però ens podíeu explicar, i el llibre, per cert, també estaria bé que si el teniu a prop l'ensenyéssiu pels nostres visionadors. Ah, molt bé, eh? Perquè hem posat l'enllaç, però així es veu, no? I es pot cosificar. Aquí es veu que al final és una patacada, perquè aquest senyor cau, però sí. Després sempre el missatge és positiu, o sigui, el senyor remunta, eh? Al final sempre diem, alguna vegada ens ho han dit, escolta, que expliqueu coses que se'ns treuen les ganes d'emprendre, no? No, al contrari, el que hem de dir és emprendre és dur, però si fas les coses bé, si ho planteges bé, doncs, i sobretot prepares el fracàs, surts endavant, no? I per això la portada aquesta, que el Nino acaba aquí damunt de la muntanya, més amunt que abans, i per tant el missatge sempre positiu, eh? Molt bé, escolteu, doncs el que dèiem, dels inversors, no? I vosaltres ho resumiu com que hi ha inversors bons i inversors no tan bons, no? Aleshores, quins consells donaríeu per entendre això, per saber si seran bons, si no seran bons, o com gestionar aquest moment en el qual els inversors, doncs, es tornen dolents i ja no són tan bons, ja no són tan guapos, ja no són tan feliços com el moment inicial de festeig? Sí, jo ho resumiria una mica en que al final hi ha d'haver una relació d'igualtat entre l'inversor i l'emprenedor. Nosaltres, quan vam començar a buscar capital, el primer que vam ficar va ser un amic, no? És el camí natural, no? Els friends full and families, després business angels, nosaltres vam incorporar un friend i això ens va permetre, doncs, tenir benzina per poder trobar després els business angels. El que passa que quan vam trobar els business angels teníem ja una mica una bola de neu al darrere que ens perseguia i que havíem de trobar diners en un temps limitat, si no ens moríem, no? Llavors la decisió va ser que havíem d'incorporar-los sí o sí, els que trobéssim, pràcticament. Si no, l'alternativa era tancar. Llavors,
el consell una mica que nosaltres diem en general és sempre intenteu tenir una relació d'igualtat. Al final és una atracció mútua, no? Igual que l'inversor ens fa moltes preguntes de l'empresa i de nosaltres i de qui som i d'on volem anar i hem de fer un munt de pitchos, hem de fer els PowerPoint, hem de fer moltes presentacions, projeccions. Nosaltres també hem de preguntar a l'inversor i l'hem d'escollir. I això és una de les coses que nosaltres no vam fer bé. Sembla de sentit comú i ho és. Nosaltres, per les presses, no ho vam fer bé. I vam agafar uns inversors que de seguida vam veure que ens van, que en positiu eren inversors bons, però al final vam detectar cosetes de seguida a les negociacions inicials que bueno, no estàvem en el mateix nivell. És com quan vas a buscar feina. Quan vas a buscar feina, el candidat ha de tenir molt clar que ell també es cull. I això a vegades no, els propis candidats no tenen clar, no? No tenen clar i ens fiquem una mica en una relació que no és igualitària. Molt bé. Josep Maria, vols afegir alguna cosa sobre aquest apartat? Sí, bueno, al final és que aquesta igualtat és el que al final els inversors t'han de respectar com a emprenedor i com a persona, no? I llavors, si existeix aquesta igualtat i existeix aquest respecte, les coses podran avançar molt bé. Si no, és impossible, perquè ja neix de partida una situació en la que un domina l'altre. Escolta'm una cosa, un dels elements, no, que d'alguna manera generen més problemes a les startups a l'hora d'escalar, o de créixer, és el creixement, no? Com es gestiona tot aquest operatiu, eh? I en el vostre cas, doncs, bé, la complexitat, pel que expliqueu, per la facturació que teníeu o pels treballadors que teníeu, realment a l'hora de posar benzina i començar, doncs, accelerar aquest creixement, com què ens diríeu sobre aquesta etapa, no? En la qual moltes startups també es trobaran, no? I com en quins fonaments sòlids, doncs, poder-la preparar amb èxit, eh? Perquè al final la benzina que dèiem són els diners dels inversors i serviran per créixer, no? Com què ens diríeu sobre aquesta part de la feina d'empenta? Nosaltres aquí vam tenir molta sort, també ens la vam buscar, perquè vam fer una cosa una miqueta disruptiva. I és que quan vam començar a pensar en la idea, vam buscar què existia, com la idea que havíem tingut nosaltres al món. I vam trobar un parell de players, un a Anglaterra i un als Estats Units, i després alguns altres més als Estats Units, però no eren tan iguals, que feien una cosa similar a nosaltres. I llavors vam tenir la gosadia de posar-nos en contacte amb ells via LinkedIn. Val? Els vam explicar la nostra història, i els van dir que ens agradaria conèixer-los, val? Sense ser ningú encara, o sigui, sent dos emprenedors que estaven començant amb una idea i que l'estaven començant a portar a la pràctica. La nostra sorpresa és que d'Estats Units ens van contestar. I ens van contestar que, ah, doncs, molt bé, encantats, com vulgueu, si podeu venir als Estats Units, ens coneixem i bueno, i parlem una mica i veiem com evoluciona. Llavors nosaltres en aquell moment no vam poder anar, que és a l'inici de tot el projecte, però quan ja havíem començat i ja teníem els inversors, gràcies a que havíem mantingut, havíem seguit el contacte amb aquesta empresa, vam poder anar a Estats Units. Val? I llavors vam tenir una primera reunió amb ells, que va anar molt, molt i molt bé, en el qual nosaltres els vam explicar tot el nostre procés, tot el nostre inici, i va ser molt bo perquè ells, 20 anys abans, havien iniciat de la mateixa manera. Val? Llavors, gràcies a aquesta connexió, a explicar la mateixa història que ells havien viscut abans, ens van dir, i suport sobretot que com que estàvem a Europa i no érem competència d'ells, doncs, us ajudem. Si voleu, quedeu-vos aquí uns quants dies, val? I podeu conèixer tots els diferents departaments de l'empresa, vam poder parlar amb els directors de tots els departaments, màrqueting, recursos humans, finances, atenció al client, operacions, dels deliveries, tot, una passada. De fet, després vam acabar anant amb ells, vam estar amb ells 3 vegades més als Estats Units, val? A fer, bueno, interins, a fer estades amb ells
per aprendre. Llavors, com que ells havien viscut també el procés de creixement des de zero, per nosaltres, tenint el recolzament de l'empresa aquesta americana, ens va ser molt fàcil poder explicar als inversors com havíem de créixer i ens va ajudar a estructurar tot el nostre creixement. Molt bé. Home, és interessant això que dieu perquè habitualment no és així. Sí que en ecosistemes, dins d'un ecosistema, la gent s'ajuda, s'explica coses, comparteix, no? Que és la gràcia. I el que crea un ecosistema al final és aquesta relació entre la gent. Però sí que al final entre competidors, doncs, evidentment, les coses no són tan així. Però ja entre vosaltres, aquí a Catalunya i Estats Units, doncs, home, jo crec que és una cosa a mencionar i segurament els esteu molt, molt agraïts. No? Escolta. Sí, i a més, nosaltres vam fer una cosa aquí, que és que també vam intentar connectar amb empreses a nivell de l'estat espanyol i ningú ens va respondre. No? L'empresa anglesa ens va respondre, però ens va dir que no. Val? Però, bueno, dels Estats Units vam tenir aquesta resposta positiva i va ser tot un canvi, tot una passada. Uh-huh. Bueno, vosaltres també esteu entrant una mica en aquesta dinàmica, no? També de compartir, al final, d'explicar. Jo crec que aquestes són el que, com us deia abans, el que fan positives, doncs, aquests ecosistemes. Escolteu, ja al final tenim unes 13 preguntes, d'acord? El més interessant és escoltar-vos a vosaltres i també escoltar les preguntes del públic. Per tant, bàsicament jo faré l'última pregunta que us volia fer, no? D'aquesta sessió de precalentament, no? Previ a les preguntes de la gent, i és com s'afronta un tancament, d'acord? I quines recomanacions faríeu a l'hora de tancar una empresa i de tot el procés que et pot portar al tancament, eh? També de previ al tancament, quines coses veus i quines coses has de començar a prendre decisions sobre elles. És la pregunta del millón, perquè al final és el que dèiem al principi, no? Quan t'enfrontes al tancament estàs feble econòmicament i mentalment perquè estàs tancant la teva empresa, no? És un terreny desconegut. Jo tinc formació jurídica, vaig estudiar el concurs aquest, la suspensió de pagos, que es deia abans. La llei mercantil la vaig estudiar de pe a pa i t'asseguro que viure-ho és una altra cosa, no? A més, la llei està feta per les grans empreses. Nosaltres érem una startup que facturava milions d'euros, però al final no érem una gran empresa de l'IBEX. I moltes de les lleis eren infumables, no? Llavors, el primer consell és que ho contemplis. Que ho contemplis. En el teu full de ruta, contempla un concurs de creditors, si us plau. Separa una mica de diners. Separa una mica de diners. Guarda diners. Al final, nosaltres quan fem una startup i ens posem de consells de consellers delegats o de secretaris de consellers d'administració, la llei diu que et destinis un sou. I en general, una startup amb força està pots destinar un sou com a propi treballador de l'empresa. Però és que aquell sou que surt de l'òrgan de govern té el sentit de que et protegeix perquè després seràs el responsable. No? Al final, són coses que te n'adones quan tot apunta cap a tu. Per a molts inversors que tens al voltant, tu ets el responsable de l'empresa, tu ets el responsable del tancament. I llavors, pues bueno, és el que dèiem abans, et pots quedar enganxat de molts anys per endavant. Llavors, el consell prioritari és prepara'l, reserva una mica de diners. I sobretot quan ja li vegis la cosa que pot començar, no? que tens problemes per pagar, aixeca la mà ràpid. De fet, hi ha una cosa que es diu el preconcurs de creditors, que tens 3 mesos, aixeques la mà, pagues els treballadors fins a l'últim mes si pots, no facis coses rares. Nosaltres vam tenir consells molt controvertits dels nostres propis inversors, d'alguns dels nostres propis inversors i del nostre entorn de fer pagares a proveïdors i coses així rares, no. O sigui, al final, jo crec que l'emprenedor modern d'ara, una de les coses que hem guanyat és que ens estimem molt a les empreses, no? Són part de nosaltres, però hem de separar-ho, no? Per tant, una miqueta són aquests consells sense entrar en el detall. Després, quan entres en el detall, te n'adones que pots fer moltes coses per protegir-te, I això jo és el que diem sempre, de que intentem fer-ho amb antelació, no després a correcuita, val? Sí, aquí és molt important tenir-ho preparat, perquè tenir-ho preparat vol dir que sabràs quan et costarà el tancament de l'empresa. Tancar una empresa no és gratis.
Tancar una empresa costa diners. Si es fa malament, tu com a administrador de la societat tens responsabilitats. Fins i tot tens responsabilitats penals si s'han fet les coses molt malament. Per tant, si guardes diners, si tens una petita provisió de fons, doncs et permetrà fer aquest tancament de manera tranquil·la i ordenada, sense haver de fer coses rares. Per què? Perquè al final tots aquests diners que et costarà, si tu els has previst, per tu i dius, bueno, tancar l'empresa em costarà 15.000 euros o 20.000, és que depèn de la mida de l'empresa, no? O X diners. Doncs saps que el teu zero està quan arribis allí. Perquè, si no, si el teu zero és realment el zero del compte corrent, quan hagis d'afrontar el pagament, te tocarà afrontar-ho tu, personalment. No podràs fer-ho contra la pròpia caixa de l'empresa. Val? Clar, i això ja te porta a unes conseqüències que poden ser molt doloroses. Llavors, és molt important també que el procés es faci de manera ordenada i cada pas quan toca. I després hi ha uns quants consells que no te diran mai, no? De els pocs diners que tinguis, doncs què has de fer amb ells, no? Què pots fer i no pots fer quan comences a estar en preconcurs? I què faríeu vosaltres, ara que ho dius? No, nosaltres ho vam aconseguir fer ordenadament. Ens va costar moltíssim, però sí que vam tenir una prèvia uns mesos abans que vam veure que ja podia ser això, que era una opció. Llavors vam començar a estudiar-la. I ja vam començar a descobrir coses, però després moltes de les coses que vam descobrir les vam descobrir on the go, no? O sigui, a sobre la marxa. I això no era la manera més ordenada, no? I al final és el que diem. Hi ha alguns elements que et fan doncs, protegir el que tens, el poc que tens. Després, la relació amb el propi administrador, no? És un món en si mateix. Tot és com gestionar una nova empresa, no? I ningú parla d'aquest tall. O sigui, sempre te parlen de l'startup o després gestionar l'empresa. Que són mesos, eh? O sigui, des que t'atreuen de l'empresa, no, millor dit, des que entra l'administrador fins que t'atreuen, fins que la cosa mor, allà s'obre una nova gestió d'una empresa diferent. I aquí no t'ho explica ningú. Al final has de veure's amb una mica de sentit comú. És una miqueta el que hem volgut compartir també al llibre, els capítols del final, perquè això no ens ho van explicar i ens haurien estalviat moltíssims maldecaps. Al final ja us dic, o sigui, des que vam obrir el preconcurs, que va ser a l'abril del 2017, fins que va sortir el paperet del jutge que érem no culpables, va passar més d'un any. I aquest any i pico, la gestió és molt diferent a la gestió prèvia. I és això el que volem transmetre, no? Hi ha qüestions que sí que surten en manuals, qüestions que sí que pot dir un advocat, però d'altres coses que no, que són de la pràctica pròpia, no? No, i després has de vigilar molt amb el diners, perquè moltes vegades, tot i que estàs en preconcurs i hauries d'estar protegit, veus com t'entren càrrecs al banc, que el propi banc te transmet càrrecs i dius, bueno, però si és que això no hauria de ser. Sí, però com que el banc o altres tenen els seus propis interessos, pues, ho fan, no? Llavors, pues, bueno, t'has de buscar i t'has de protegir davant d'aquestes interferències. Mm-hmm. No, molt bé. Escolta, unes reflexions interessants i sobretot, no, pensar en l'alleugiment al final del procés quan diuen que, escolta, que ha estat un concurs doncs, conforme a llei, no? I que no hi ha hagut cap mena de mala actuació per part dels administradors. Tothom ens deia, no patiu, si heu fet les coses bé, no passa res. Tothom, i nosaltres sabíem que havíem fet les coses bé, en el sentit empresarial, no? Però no te pots imaginar la sensació que vam tenir quan vam rebre la comunicació de que no érem culpables. O sigui, al final no érem conscients de la llosa que teníem al damunt fins que ens va arribar aquella comunicació dient ei, que no, que ja està, que ha sigut una mala sort empresarial. Molt bé, doncs escolteu una cosa. Mira, tenim 20 minuts, 25 minuts, fins a les 10:05, i tenim unes 14 preguntes, d'acord? Aleshores, les passaríem a comentar. Sapigueu als visionadors doncs, que pugueu les podeu votar. Ara n'hi ha una votada, bueno, més aviat una és un comentari, d'acord? I aniríem a passant a les preguntes i a veure en quin grau doncs, les podeu respondre i amb quina profunditat.
Mira, doncs ha canviat. Hi ha hagut una nova votació. Escolta, la primera pregunta la fa el Ricard Julià. Com vau iniciar el procés de captar inversors? Des d'un punt de vista pràctic, no? A qui vau trucar, a quines reunions, fòrums vau anar per captar interès, a recomanacions, no?, sobre triar l'inversor, com podeu fer la due diligence de l'inversor, ja que ells fan la due diligence de la startup, no?, on invertir. Quins consells podríeu donar pràctics sobre trobar inversors i on buscar-los? Maria. Aquí, bueno, nosaltres quan vam començar a captar inversors ens vam trobar amb un problema que, com que som de Tarragona, quan veníem a buscar inversors a Barcelona no se'ns tenia en compte, val? En una primera fase. Llavors, bueno, trobàvem que tots els inversors, tots els fons de capitals estaven a Barcelona i que no teníem això. Llavors, vam decidir canviar d'estratègia i vam començar a buscar inversors a la zona de Tarragona. I llavors vam trobar un family office que començaven a invertir a la zona de Tarragona i Reus, i llavors mitjançant una persona que havíem conegut, al final això dels inversors va molt pels contactes. T'has de moure molt amb contactes i conèixer gent i que aquesta gent et pugui recomanar. Val? Llavors, a través d'aquest contacte els vam conèixer, vam estar parlant, negociant amb ells i, bueno, una mica el que hem explicat abans, no? El nostre principal error aquí va ser no fer una negociació d'igual a igual amb ells. Això ho detectes quan sents que no et valoren. O sigui, al final és això. Tu t'has de sentir valorat per l'inversor. No es tracta de que t'aduli, però sí t'ha de sentir... O sigui, ell no només estem pels diners. Els diners és un mínim, però després han d'haver-hi altres elements, no? I aquí és on diem que tu t'has de sentir valorat i has d'examinar el que deia, la pregunta una mica, no? Tu li has de preguntar quins són els teus contactes al sector. Al final, l'inversor et dona diners per un moment, però després l'inversor probablement vol sortir, no? Més abans o més després. Quins són els contactes que té aquest inversor al sector? Com et pot ajudar? De què sap? Quina ha sigut la seva experiència? Què vol de tu? Si et deixarà gestionar l'empresa o serà molt intervencionista. O sigui, hi ha una sèrie d'elements que primer per nosaltres el més important és que et valorin i això després, si et valoren, tot després va una mica, no?, en la línia. També una cosa que fem nosaltres diferent ara del que va passar és que nosaltres anirem a buscar inversors. No estem reclutats dels inversors i al final estem superagraïts. Dels nostres propis inversors estem molt agraïts. Però sí que ens agradaria ara, si tornéssim a buscar inversors, buscar-los en el moment d'una necessitat concreta, no? Escolta, jo ja tinc el break-even point, ho he aconseguit, que aquest és un altre tema, dona per un altre esmorzar, no? Com aconseguir el break-even point sense inversors? I llavors ja vaig a buscar inversors, però amb una situació més relaxada, no? No amb una situació de o encuentro dinero o me muero. Que això l'inversor t'ho pot girar i la negociació és, mira, o fas així o no et dono diners i, per tant, et mors. Llavors això és el... Si fas el que jo vull, sí, si no, doncs et mors. I aquesta és la negociació que nosaltres vam caure i ara evitaríem. Clar. El Ricard feia una continuació d'aquesta pregunta que també ha estat molt votada, no? I deia, quins són els criteris importants per triar l'inversor? N'has citat alguns ara, eh? S'has parlat, doncs, de l'experiència en el sector, del feeling. Teniu altres criteris que us ajudarien a triar l'inversor o els inversors per una ronda determinada? Sí, ara jo una de les coses que faria, que miraria moltíssim i que en el seu moment no vaig mirar, és que el propi inversor ha de ser la porta d'entrada a la següent ronda d'inversor. Llavors, si un inversor només t'ha de portar diners, pràcticament si pots, vés a un banc, no busquis un inversor, perquè aquest inversor pot ser un freno de cara a als nous inversors que entrin. Val? És molt important que aquest inversor tingui o una mica més de capacitat per continuar invertint ell
o com a mínim, o si no ha de tenir contactes dintre del món de la inversió que permetin que permetin anar un pas més enllà. No sé si m'estic explicant. I tant, i tant. A vegades hi ha el senyal positiu o negatiu que donen determinats inversors a l'hora d'haver invertit en una empresa, no? A vegades hi ha la percepció, dels inversors també hi ha percepcions diferents, no tots són iguals, ja ho hem dit. Sí. Si no, al final, també millor anar al banc, no? Que passar al banc segurament en aquesta fase inicial no ens finançaria, eh? Però sí que és veritat que hi ha inversors que acompanyen d'un senyal positiu a l'empresa i d'altres que l'acompanyen d'un senyal negatiu, no? I això també és una cosa que els emprenedors doncs, haurien de treballar, analitzar i fer un bon anàlisi, eh? Igual que la fan amb el negoci, amb l'oportunitat, doncs també fer-la amb aquesta part, o igual que la fan amb algun proveïdor estratègic, eh? Vull dir, això no seria diferent. Escolteu, aleshores, altres preguntes que tenim. Thinknovate, ens la fa la Sílvia Sánchez. Diu, quin seria el vostre recull de principals errors a evitar per tots aquells emprenedors que vulguin obrir un nou negoci? Bueno, una mica el que estem parlant, eh? Però si n'hi ha algun que el voleu citar i que estigui explicat al llibre, doncs endavant. O algun altre, escolta, que mira que al final no hagi sortit el llibre, no? I que tingui peu a... Hi ha un que sembla que tampoc una mica... No hi ha molta bibliografia sobre la valoració de les empreses. Ara sí que hi ha assignatures, no? Fins i tot, que t'ensenyen a valorar una empresa, no? Però en el nostre moment va ser una valoració una mica, no?, etèria. I la valoració de l'empresa, quan vas a buscar més capital per noves rondes, és superimportant. Et pot donar èxit o fracàs. Nosaltres vam arribar a un punt, crec que era la tercera ronda de finançament, que estàvem una mica en una posició molt potent, la gent ja ens coneixia, vam anar a foros d'inversors de SADE, de IES, i la veritat és que no quedàvem indiferents, o sigui, el model de negoci, el contacte que teníem amb Estats Units, el fet de créixer a ritmes importants, tot i tenir logística pròpia, feia que hi hagués una prèvia, o sigui, una subscripció a la ronda important. O sigui, molta gent volia conèixer el preu, com a mínim per invertir i conèixer el preu, no? Llavors, en aquest moment, els nostres inversors i nosaltres vam pensar en quin preu havíem de tenir. I aquí és un dels consells que potser donem al llibre, és que no siguem egoistes. O sigui, que al final, una valoració molt alta fa que l'inversor s'allunyi, no? Nosaltres vam patir d'això i vam tenir discussions internes als consells d'administració perquè els inversors la valoren 1 milió d'euros més cara que nosaltres. I això és categòric. O sigui, l'inversor, si tu te passes de preu, no compra. I si no compra, l'empresa es queda amb els mateixos inversors i sense recorregut. Llavors, tot i que nosaltres vam tenir aquí discussions, no ens vam saber imposar, no? Llavors, important saber valorar l'empresa d'una manera justa, perquè això te determinarà el futur d'entrada o no d'entrada d'inversors. Al final, nosaltres estàvem cada vegada més diluïts perquè invertien sempre els mateixos. I això també és dolent, no? A la llarga, un inversor nou, si veu que l'emprenedor principal o emprenedors estan més diluïts, diran, aquests tios no estan motivats. Llavors, al final, la reflexió és valora la teva empresa de manera justa i si no ho saps, fes una mitjana, no? Perquè, no? Al final és la clau de l'èxit de la següent ronda. I tu com a emprenedor no et pots quedar molt diluït, perquè en el moment en què et quedes molt diluït dintre de la societat, llavors els nous inversors diuen jo no inventaré una empresa on l'emprenedor té un percentatge molt poc, amb la qual cosa aquí l'emprenedor qualsevol dia marxarà. I ara més coses... Necessari... Sí. No, llavors és molt necessari de buscar fórmules i això té a veure molt en com et valora l'inversor. És a dir, vale, jo estic cobrant un sou molt baixet, doncs com a mínim quan hi hagi una ampliació de capital, deixa'm mantenir un percentatge, per exemple. No? Hi ha possibles solucions per evitar la dilució de l'emprenedor, perquè, si no, els nous inversors de fora no volen entrar. Després hi ha un altre tema que normalment hi ha un ordre pautat, no? del tipus d'inversor. No? Primer el Friend Funds Family, després va arribar els Business Angels, després arriben els... No, això és una mica el flux habitual que estudiem, no?
Nosaltres vam perdre un munt de mesos, que eren or, buscant un venture. I al final el nostre target d'inversor no era un venture. El nostre target era un inversor industrial abans que el venture, perquè pel model de negoci, per com va acabar tot, no érem una empresa d'escalabilitat màxima, no? I rendiment superalt de creixement. Érem una empresa que sí que creixia, però tenia, com que teníem la logística pròpia, tenia com un alter ego d'empresa tradicional, tot i que érem online, que feia que anéssim una miqueta més lents. Llavors, vam perdre pràcticament un any buscant venture. I el venture no era el seu prototip d'empresa a invertir. I això no ho vam saber veure tampoc. Llavors, sempre diem que si haguéssim buscat abans a l'emprenedor industrial, que és una cosa, a l'inversor industrial, que és una cosa que vam fer després, haguéssim trobat aquest inversor industrial. De fet, el vam trobar. Teníem ofertes d'inversors industrials, ja quan estàvem morint-nos, ells no ho sabien, estàvem a punt de tancar, i teníem ofertes perquè, bueno, ho veien com un complement al seu negoci, no? El supermercat tradicional, que no tenia online o no tenia molt potent, ens veien com un complement molt potent al seu negoci, i ens van demanar uns mesos per auditar-nos i per controlar a veure com integràvem els stocks, però aquests mesos ja no ens els van donar els inversors. Llavors, és un altre aprenentatge que a vegades no ens creiem sempre, no? La pauta aquesta d'inversors, no? Que a vegades, bueno, pots estalviar-te alguna etapa, si és necessari, no? Bueno, ja em disculpareu, però faig aquí una mica de promoció d'un servei d'utilitat pública, que és el d'assessorament financer d'acció, que com a mínim reflexionarem sobre aquest fet i donarem la nostra opinió, que pot ser vàlida o no pot ser vàlida, però una mica també a vegades doncs, cal recopilar diferents opinions i al final, evidentment, els emprenedors o el Consell d'Administració haurà de prendre la decisió sobre els diferents escenaris o opinions, no? Però bé, és necessari cal sentir opinions diferents. Escolteu, queden 13 minuts o 8 minuts, d'acord? I tenim encara bastantes preguntes. Per tant, al final ara és una mica uns rendiments decreixents, no? Que hem de donar-li molta velocitat a l'hora de respondre, d'acord? Per tant, primera pregunta, quin seria el vostre recull de principals errors per evitar... Bueno, aquesta ja l'hem comentat, disculpeu. A veure, el Ferran Pi ens pregunta, podeu explicar quines coses faríeu diferents si tornéssiu a començar? En un minut, en aquest cas, d'acord? Perquè al final... Endavant, bueno, nosaltres ja hem començat, tenim una empresa nova, a part de ser aquests, diguem, consultors digitals de negoci, tenim una empresa nova i el que hem fet ha sigut intentar buscar el punt mort sense inversors, primer punt. I llavors hem alleugerit molt el negoci. No tenim, per exemple, la logística que ja no la tenim pròpia. Segona cosa. Tercera cosa, nosaltres ja no comprem producte. Cosetes d'aquestes les l'hem alleugerit. És un negoci que va més lent, però és més lleuger. Sí, hem buscat un negoci en el qual aprofitem els punts forts de tota la nostra experiència que teníem en el supermercat online i tots aquells punts dèbils, no? Que eren el tema dels inversors i el tema de la logística, perquè eren molt intensius en capital i nosaltres no disposem d'aquest capital, doncs hem buscat la manera de no necessitar-los de moment, sobretot al principi, fins que arribem al punt mort. Molt bé. Escolteu, ara farem una pregunta per cadascú, d'acord? Ho farem més divertit i més dinàmic. A veure, el Pere Jiménez Creix ens pregunta, heu tornat a emprendre, com t'afecta haver fracassat quan tornes a començar? I també et diu, doncs, d'accés al finançament, no? Si d'alguna manera tens com una creu en determinades entitats financeres o inversors. Qui vol començar? No, doncs és el que estava explicant ara. Nosaltres hem tornat a emprendre ara mateix, ho hem fet en positiu i, de fet, tenim inversors de l'època del comprador que ens han dit que quan busquem finançament que els avisem, val? Perquè, bueno, som conscients de que el fracàs no va ser culpa d'una gestió, sinó que, bueno, vam patir per unes altres circumstàncies, no? Llavors, el que vam fer diferent és el que he explicat abans. Ara, no, de moment, no necessitem inversors i els necessitarem quan vulguem fer l'expansió, bueno, per fer alguna campanya en concret, per fer alguna expansió, per fer alguna cosa. Molt bé. La següent pregunta és per l'Àlvaro. Ens comenta l'R. Gomà d'Innova Forum. Diu,
Ell diu que de moment no queda clar quins són els punts clau del vostre fracàs i les pistes que donaríeu per no caure-hi. Cap resposta a aquesta pregunta? Bueno, les respostes estan al llibre. Per tant, compra el llibre. No, i al final, a mode de sumari, és que no vam saber gestionar bé els inversors. Nosaltres no vam saber triar bé els inversors per les raons que us hem donat. I després també el tema del middle management. No vam saber acomiadar ràpid. Això tothom ho sap de boquilla. Tothom diu, sí, sí, quan no tinguis una persona que et funcioni, el fas a carrer. Però és complicat. Quan no has fet a carrer com a recursos humans, com a persona que no has treballat de recursos humans, doncs t'acosta fer. I aquest temps és or. Llavors, una altra cosa, que és una altra píndola que us deixem, que no és, és qüestió de sentit comú, però és portar-ho a terme, no? Al final, bàsicament són aquests. Sí, sí, a més parleu de personatges claus, també el llibre, que costa prendre decisions, que s'enquisten les coses, no, no. Molt bé. Escolteu, va, la següent pregunta pel Josep Maria, i ens la fa l'Amèlia d'Ètnia Espai Empresarial, no? És una pregunta un pèl genèrica, per tant, si no la podem contestar, la passaríem. Bon dia, es pot comparar el sistema finançador ajuts nostre al sistema anglosaxó? Nosaltres no vam anar a buscar diners als Estats Units, per tant, no ho podem comparar, no ho sabem. El que sí que sabem és que allí vam trobar ajuda en quant al desenvolupament del negoci i en quant a compartir l'experiència. Coses que aquí no vam trobar. Potser perquè aquí podíem ser competència. Aquí al revés, aquí vam tenir problemes amb un gran supermercat que ens va bloquejar perquè ens va començar a veure competència. És veritat, que li compràveu, no? També, o no? Que li compràvem molt i ens va venejar, ens va fer fora. Clar. Escolteu, aleshores l'Amèlia també segueix, diu, escolta, sovint hi ha iniciatives o grans infraestructures públiques dutes a terme pel sector públic, no? que posen sostre de vidre, si us hi heu trobat en el vostre cas. No, l'únic sostre de vidre que ens vam trobar va ser quan al principi des de Tarragona veníem a Barcelona a buscar diners i com que no teníem un negoci internacional, doncs, al principi era que no. Després vam aconseguir revertir-ho, això. Però al principi nosaltres no en teníem, però és igual, si on jo estigui ubicat treballant, tant fa, jo tinc una idea de negoci que estic portant i desenvolupant, no? Sí, sí. Molt bé, vinga, doncs va, la següent, per l'Àlvaro. Coneixeu cap cas de startup on hi ha un soci principal que tingui, doncs, per exemple, el 70% i la resta partners de coneixement en petits percentatges? Com veieu aquesta fórmula? Es la fa l'Albert Puig. Jo aquesta fórmula, de fet, ara és una de les coses que estem discutint amb el Josep Maria, que estem els dos, som 50-50, però que potser en comptes de tenir, no?, un inversor amb diners, potser ens interessa un partner de coneixement. És una fórmula a explorar i positiva. Creiem que sí, que de fet aquest partner de coneixement no té aquesta necessitat de sortir i de capitalitzar la seva inversió, perquè la seva pròpia inversió és la feina que està aportant, no? Per tant, jo la veig superpositiva. Molt bé, dependrà de cada startup o de cada model de negoci. Sí. La següent pregunta pel Josep Maria Vallvé i ens la fa el Quim Montaner. Diu, segons vosaltres, l'emprenedoria té edat? Ell diu que en té 57 amb idees i amb energies per fer una startup tecnològica amb una d'aquelles idees que creu profundament. Creu profundament en la idea, no el problema. Això és una cosa que ens han explicat, Quim. Però bé, escolta, és una reflexió i que l'ha contrastat. Aleshores diu, l'entorn startup és territori de millennials o de generacions més joves, que no pas la seva? Jo crec que no. De fet, nosaltres tampoc ja no tenim 30, tenim més de 40. Per tant, i un exemple, aquestes persones que vam conèixer als Estats Units amb aquest gran supermercat, que s'han jubilat del supermercat, doncs ara estan tornant a emprendre i tenen 60 anys. Sí, sí, aquí la mitjana és per mi no té... 40, i als Estats Units igual. Per tant, sí. A vegades també és un mite i una d'aquelles coses que es van emetent però que no són certes. No, un emprenedor, un sènior, té una cosa que jo crec que és molt important per emprendre, que és la paciència. Tothom ens pensem que quan emprenem tot passa molt ràpid, però no, les coses costen. I una de les coses que jo he après emprenent ha sigut a ser pacient. I a veure que a vegades no van al ritme que a mi m'agradaria. Llavors, això, el seniority, és una de les coses que tu tens, no? És una persona de 50 anys, té paciència, sap que les coses han de tenir el seu tempo. Per tant, al contrari, jo crec que és molt positiu.
Molt bé, 5 minuts queden. La Gemma ens fa comentaris i després ens fa una pregunta. Des de la vostra experiència actual, penseu que el més assenyat per un projecte és comptar amb un bon assessor comptable i fiscal, ja sigui intern o extern, en aquest cas? Uf, aquí jo crec que la comptabilitat, si la vols portar al dia i tenir controlada, necessites tenir una mica de... Ha de ser una part ha de ser interna. Després, la part més fiscal de presentació d'impostos, de liquidació, de tot això, ho pots fer perquè una de les coses que ens va passar a nosaltres és que el pla general comptable no reflectia la nostra realitat com a empresa. Llavors, vam haver de crear una comptabilitat per poder reflectir les diferents àrees de negoci i poder assignar els costos a cada lloc de manera transparent, no seguint el... O sigui, fent-ho... Després teníem la comptabilitat de present al comptable, però si volíem veure la realitat financera de cada departament i de cada àrea i de cada zona, ho havíem de fer nosaltres internament. Molt bé. Següent pregunta per l'Àlvaro. Ens la fa l'Albert Forcades. Quin creu que va ser el punt determinant de la caiguda del vostre negoci? Aquí tenim... És difícil sintetitzar, però al final va ser un tema de que vam perdre molt de temps buscant un inversor que no ens valut, que no ens volia, que era el venture, podent haver anat a buscar un industrial que després vam comprovar que sí ens volia. Això, que és una errada estratègica molt gran, i després el fet de que no ens van donar temps els propis inversors que teníem, va ser el principal motiu. Molt bé. Següent. Amb el Toni Giral ens pregunta, Josep Maria, quina opinió teniu dels advisory boards per complementar els emprenedors i entenc que també els consells d'administració? Pues, molt necessària. A nosaltres ens va anar molt bé, vam tenir una persona que ens va fer aquesta figura i a la qual, estant fora de l'empresa, podies anar a explicar-li problemes o situacions i ell et podia respondre sense estar viciat pel dia a dia. És molt necessària tenir aquesta visió des de fora. Algú que t'apreci, que et valori, que cregui en la idea, que cregui en tu, però que no està implicat en el dia a dia, és imprescindible. Molt bé. Álvaro, la següent, el Sergi Selló. Amb la vostra experiència, creieu que cada negoci té un moment concret en el temps per emprendre'l? Sí. Això és el time to market. Al final... hi ha moltíssims exemples de negocis que han de tenir, doncs, han arribat abans o han arribat tard, no? És la corba de maduració del negoci, no? Al final nosaltres, en el nostre cas, vam arribar una miqueta abans, però vam fer demanda per la nostra, pel nostre, teníem l'arma de màrqueting que ha explicat el Josep Maria, que era el comparador. I això, tenim molts pocs diners per fer màrqueting i amb un mercat molt verd, val? Perquè recordem que el 2011 l'1,5% de la gent comprava online super, això és superpoc, però també, per tant, era verd, però nosaltres vam tenir aquesta eina de màrqueting, llavors vam començar a vendre, teníem demanda i creixíem al 100%, per tant, vam arribar al moment. Ara és una passada, si haguéssim tingut el comprador ara, imagineu-vos, doncs, amb la situació de cultura del digital, però totalment, és una d'aquestes coses que has de provar en petit, has de buscar... El time to market es prova quan tu tens la teva idea i crees el prototip, anar a buscar els clients i si els clients te trobes que realment ho valoren, doncs endavant, és el moment. Molt bé. Escolteu, ens acostem al xiulet final, eh? Laura Puertolas diu, gràcies per compartir l'experiència. Aleshores ens diu, sobre la gestió de la incertesa i el risc durant el període emprenedor, fins i tot quan les coses van bé, ens podeu donar alguna recomanació sobre la gestió de la incertesa i el risc? Uf... complicada aquesta. A veure, al final la nostra experiència el que va ser és que nosaltres, a mesura que anàvem creixent i anàvem desenvolupant el negoci, anàvem aprenent a gestionar aquestes incerteses. Què passa? Cada vegada ens apareixien de noves i les havies d'anar gestionant. No? Ens apareixien molts problemes que ens podien generar incerteses i els havies d'anar gestionant. L'emprenedor és aquell que soluciona problemes nou cada dia. Si tu no tens aquesta habilitat, no ets emprenedor. Realment és angoixant si no la tens, perquè cada dia són problemes nous i cada dia has de gestionar aquesta incertesa. Molt bé, escolteu, estem arribant al final, farem l'última pregunta.
Recordeu, els visionadors, podeu contactar els nostres ponents d'avui, per exemple, a través del LinkedIn, Joan, sobretot que tu comentes. Entenc que Álvaro i Josep Maria doncs, us poden connectar i vosaltres doncs, ja gestionaríeu les connexions de la gent. I l'última pregunta, anar contínuament a rondes de finançament no és un símptoma de feblesa? Ens pregunta l'Alfons Sala. Home, al final depèn del, és que depèn del negoci, no? Nosaltres, almenys jo crec que sí, que al final si tu contínuament necessites rondes de finançament, potser és el que es diu, no? aquest negoci bombolla, no? que té tanta expectativa i que al final no es negoci en si mateix. No? Això he tingut tots casos. Al final la solució està en l'equilibri i en que les rondes de finançament tinguin un sentit i un motiu de per què vols els diners i després aplicar els diners a l'empresa per arribar al punt mort i créixer. No? Al final crec que és un equilibri. És un equilibri. Sí, en alguns casos sí que és un signe de feblesa i com una bombolla, no? Que alguns hi juguen amb això. No, això vol dir que has fet malament la ronda prèvia, que n'havies d'haver demanat més diners. Al final tu una ronda l'has de calcular perquè et duri un any i mig o dos anys. No pot ser que cada sis mesos hagi d'anar a buscar capital, perquè és que trigues més temps en buscar el capital que el que et dures diners. Sí, i de preocupar-te pels clients. Escolteu, moltes gràcies, Álvaro i Josep Maria. Gràcies per compartir, primer en format llibre, evidentment, però després també en format doncs xerrada amb els nostres visionadors. Hem tingut puntes de 180 persones aquí mirant i escoltant-vos, d'acord? Per tant, escolta, si aquestes 180 persones els hem pogut ajudar a reduir els seus errors, ni que siguin un percentatge del 5%, amb tanta gent jo crec que ja ens podem donar a tots per satisfet i gràcies per estar aquí i compartir-ho i a tots els presents doncs, també moltes gràcies per l'assistència i esperem que us hagi estat útil i sobretot tingueu una molt bona diada de Sant Jordi. Adéu, bon dia.